estic tenint un tall d'anuncis internacional, això és digital. Vale, el tema quin és? Una mica el que es ven aquí, és a dir, jo tinc xarxa, jo tinc tots els perfils de les persones entrades, són les pròpies persones les que fiquen les ofertes, per tant jo podria, en aquest cas són les seves empreses o consultores dels recursos humans, els headhunters, que són dels grans usuaris d'aquestes plataformes també, perquè en el fons per ells és una quantitat il·limitada de currículums disponibles i fàcilment contactables. Aleshores, aquí veig ofertes, què pot fer l'aplicació com que sap el que m'interessa, sap el meu perfil, pot matxejar el que és les ofertes disponibles amb els meus interessos. Per tant, cada setmana pot enviar una llista d'aquestes ofertes i igual t'interessa. I encara que jo no em plantegi canviar la feina, doncs mai està la mesa, està obert i no, escoltar el mercat el que diu. Doncs aquí podríem veure, no? Podríem veure les feines i podríem... No? Oferta, però saber aquesta persona qui és. I jo sí que aquesta persona, per exemple, puc arribar-hi a través d'un contacte meu. Per tant, ja sé el que diem, no és el mateix que anar a un lloc desconegut, sinó que sé qui és aquesta persona i sé que ell podria arribar i contactar-hi a través d'algú, amb el qual ja ajudaria. No? Igual que si fos una empresa concreta, podria preguntar a aquesta persona, escolta, aquesta empresa què tal? Ja no caldria que entrés a parlar. O si veig un candidat, puc preguntar-li al meu contacte. Però aquest candidat, tu què creus? Com el veus? Tu creus que interessa, és un tio sèrio, no sèrio, etc. Sí? Val, llavors, en el fons és... A veure, no sé si hi ha... aquí hi ha 5... Sí, perdó, tenen... Sí, és de pagament, eh? Conozco era gratuït i les plataformes estan tendint cap al pagament. En el fons, la idea quina és? Hi ha una sèrie de serveis gratuïts i si vull anar més enllà, vull contactar amb més gent cada dia, o vull contactar amb gent que està fora, diguem-ne, de la meva xarxa, tinc que fer servir uns serveis premium que disposen. I és una mica la forma de financiar-se. No? Aquestes xarxes poden financiar-se per publicitat o per les quotes. I per publicitat, sí, per ara no n'hi ha. No? Per fet de relacionar els nostres contactes nacionals i informació bastant sensible com per ficar en un sistema considerat, llavors tenen la forma dels usuaris premium, però també tenen els seus serveis i es crea una comunitat d'usuaris. I bàsicament... Ah, també, va, bé. El tema dels grups, que ara em recordava en Jordi. Anem a Econofo, Econofo si tenim un grups, per exemple... Dèiem abans, els grups no deixen de ser, no? Quan jo estic en un col·lectiu, els alumnes d'alguna escola o d'alguna institució, la confiança que tinc en gent que no conec és el fet de pertànyer al mateix col·lectiu. Per tant, aquí el col·lectiu el que fa és donar aquest plus de confiança. No? És com si fos el contacte d'un contacte, doncs no mires el contacte a través de la xarxa. Llavors, per exemple, aquí tenim els de... Sabe, té una associació aquí de 1.600 membres, quasi exalumnes. Doncs jo podria accedir directament a 1.600 persones. Jo sé que jo podria estar fent una cerca, per exemple, aquí. No hi ha opció, Clicker. Jo si estic usant algú a Clicker doncs, perquè tinc un proveïdor de material per aviació, sí que a través, podria contactar aquesta persona, encara que no el conegués de res, però pel fet de pertànyer a un mateix grup, podria, si no tindria les portes, que més obertes, no? És a dir, que ja em rebria una mica més de consideració que si fos algú que no coneix. Doncs aquí podríem anar a fer cerques. Mira, hi ha si algun excés de la Generalitat, no? Per anar, per exemple, aquí diguem... Doncs aquí diríem, vale, anem a especificar la cerca i busquem només a excés de la. Hem posat 6 persones, aquest mateix estan abans, que havia treballat en el passat al Departament d'Agricultura. No? Llavors tenim
altra gent, no? Està treballant en diferents càrrecs dintre, o treballar, ha treballat, o està treballant actualment dintre la Generalitat. Doncs aquesta gent podríem arribar, encara que no els coneguéssim darrere, perquè aquí sí que no tenim relació amb ells, des d'aquí podem tenir relació amb ells, aquí sí que és gent amb qui no tinc relació, però no? Podria anar al director comercial de Ferrocarril de la Generalitat, sapiguem que és una persona del grup, i ja entrar doncs, amb una mica més de confiança i que hi hagi una relació més propera. No? Bueno, el tema seria jo per fer aquí, per fer un cas pràctic. Jo sí que connecto més des d'Excessade i sé, per exemple, no? Perquè jo com podria fer un contacte amb ell. Bueno, aquí tindria un petit resum de qui és. I aquí doncs li envio un missatge. És a dir, les plataformes tenen sistemes de missatgeria que fan que dintre de la plataforma pugui enviar missatges de forma més segura, etc. etc. Doncs li escriuria el tema, li escriuria el motiu, una sèrie de motius més o menys predefinits, i un text. Ja està, ja arriba el missatge, podria veure qui sóc i podria decidir si contestar-me, si no, o què fer. Va? I, sí? Per mi ja... Ja està tot. Si teniu preguntes, després em sembla que hi ha un tot. Sí, després vol dir... Ja, després de... Ara. Molt bé, doncs, moltes gràcies, Albert, per la teva intervenció. Passaríem, doncs, a un torn ràpid de preguntes de les que acostumem a fer en aquesta sessió.